Guillem Crespí, campió de Catalunya, una de les figures d'aquest campionat. Primerament, felicitats. I després t'he de preguntar pel Mundial, perquè el Mundial no està molt complicat, o sí? Complicat està, però jo no estic. Ho seguiré intentant fins que s'acabi el plaç i a veure si surt. 10-18, amb la teva marca és 10-18, i ara vas fer 10-14 amb 2,2, quasi bé estaves al límit. La marca mínima està a tocar. Sí, això, a prop estic, sí, ho veig factible. I ja era l'objectiu d'aquest any. O sigui, ho seguirem intentant i... I amb relleus, com ho veus? Hi ha alguna opció? Ho és més complicat perquè depenem de la Federació Espanyola, que ens organitzi algun míting amb altres equips i que estiguem tots disponibles el mateix cap de setmana, però si es molesta per fer-ho, jo diria que està complicat també, però... Doncs molta sort i a veure si ens podem veure a Tòquio. Moltes gràcies.